La Cambra de Comerç d'Osona ha publicat el balanç de les empreses de casa nostra durant l'any 2020. A l'inici de l'any passat, Osona tenia registrades 5.753 empreses o comptes de cotització. A desembre del mateix any, però, hi havia 465 empreses menys a Osona. En total, a la comarca s'ha reduït l'entramat empresarial en un 8,1%, una xifra semblant però un punt superior a la mitjana de Catalunya, amb un 7,9% de reducció al conjunt del país. Tot i aquesta mala notícia, en l'àmbit empresarial, les afiliacions de la Seguretat Social només van baixar un 0,3%, amb només 221 afiliats menys a Osona. Aquesta reducció d'afiliats s'ha notat més entre homes i també entre les persones de menys de 30 anys. Segons la Cambra de Comerç, la crisi de la Covid-19 ha augmentat les desigualtats entre les empreses i el seu impacte ha estat, doncs, desigual. L'hostaleria i el turisme, l'oci, el comerç i el transport han estat els sectors més afectats i moltes de les empreses que han hagut de tancar eren d'aquests sectors. Els treballadors que s'han quedat sense feina en aquests sectors són especialment gent jove amb contractes temporals i rendes baixes. Pel que fa al Moianès, la comarca va iniciar el 2020 amb 410 empreses al seu territori i va acabar el mateix any amb 393, és a dir, amb una pèrdua de només 17 empreses, una pèrdua molt petita i que significa el millor percentatge de la província de Barcelona, encara que el Moianès també és la comarca amb menys teixit empresarial, seguida del Berguedà. El Moianès ha perdut, doncs, el 4,1% del teixit empresarial, molt lluny de la segona comarca que menys en va perdre, l'Anoia, amb un 6,4% i 287 empreses tancades.